Em dic Gutiama, soc de l'Índia. Ara aprenc a llegir i a escriure. Ara puc estudiar. Abans no podia. Perquè em vaig casar als 16 anys. I vaig tenir 5 fills. Tota la vida he treballat molt. Tota la vida he treballat a casa I cuidat la meva família. Tota la vida He treballat gratis. ara tinc temps per estudiar. Abans no tenia temps. M'agrada molt llegir i escriure. M'encanta aprendre. Estic molt feliç. Perquè tinc el meu primer diploma. I tinc molt bona nota. 8,9 sobre 10. Excel·lent. Em dic Gutiama. Kerala. Soc de l'Índia. I tinc 54 anys.